fent una petita experiència molt, molt directa. És una mica semblant a com, com obrim a l'espectacle, encara que no és ben bé, perquè és molt directe, no? A vegades per captar l'atenció de la gent en el públic, tens que començar amb algo molt directe. I, per exemple, quin és el teu nom? Mercè. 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 Demanaré, Mercè, que pensis, no que em diguis, només que pensis de moment, amb un número de dues xifres, només pensa. Número de dues xifres, no el diguis, només pensa, d'acord? Vale? Vull, Mercè, que digues en veu alta, perquè tots t'escoltin, aquest número que has pensat. El número 13. El número 13, per què? Perquè és un número que em porta sort a la vida, perquè m'agrada, a la meva vida hi ha moltíssims 13 i és un número que habitualment... Oh! Déu meu! Quin és el teu nom? Telmo. Telmo, mira, tinc quatre posavasos de fusta, que els besis, que els toquis, que els ajudinis, que tenen un volat al mig, no tenen res més. Tenim un anell que ens han deixat i després t'explicaré per què nosaltres a vegades doncs, anem a sortir de casa, anem a buscar les claus, per tant, cap clau a la porta, no trobem les claus, o no trobem la cartera, a vegades perdem coses. Avui perdrem aquest anell i jo intentaré trobar-lo d'alguna forma que després t'explicaré. A part dels quatre posavasos, tinc, Telmo, un clau. Un clau de màxim, que l'agafis de ferro, que ho trobis que és de veritat, que no es plega, que no... Sí? I el posarem, doncs, al forat d'un dels passats. I en aquest forat, l'anell. Bé, t'explico, en aquest moment jo intentaré trobar l'anell, però abans l'hem de perdre. Per perdre el faràs l'usar, entenc. Em taparàs els ulls amb un mocador, que tinc per aquí, i vull que vegis que no sé res a través d'ell. Sí? Un cop m'hagis tapat els ulls, taparàs cada cosa gocs amb bombàs, així no sabrem on està el clau, i després remenaràs, remenaràs així perquè jo no vegi en cap moment on està el clau, d'acord? I a part un cop hagi remenat, un cop hagi remenat, tu et posaràs d'esquenes perquè tampoc sàpigues on està el clau i tu, que ets la propietària de l'anell, doncs remenaràs una mica més, perquè ell tampoc sàpiga on està el clau. D'acord? Doncs bé, el primer que hem de fer és posar les esquenes, inclús. Aquí està el 2? Sí? Sí. Aquí està l'1? Aquí.
hasta el 2? Sí. Aquí está el 3. Sí. 2. Sí. 1. Sí. 2. Ah. 3. Aquí tampoc està. I doncs anem a fer una cosa, per complicar-ho més. Per complicar-ho més. Número 2. Número 1. Número 1, número 2. Igual de pies. Digue'm un número, que tu vulguis. El 1, no vols el 2. Vols el 2. Segur. Doncs el 1, el que tu vols, amb totes les teves forces, el gasta.